Cançons de Rebost, un títol que ja ho diu tot. Entreu i agafeu-ne el que vulgueu, però que alhora és un homenatge a tot el que Marc Pujol vol conservar. La cantant de Prats de Lluçanès, de només 24 anys, ja havia triomfat el 2022 amb la publicació del seu primer disc, Trepa, i ara amb 10 cançons aconsegueix un àlbum que l'ha consolidat com una de les veus emergents que més destaquen dins del panorama català. En aquest disc trobem cançons íntimes, a veu i guitarra, cruesa, pocs elements, però, diguéssim, jo crec que la idea central per on orbita Cançons de Rebost és com aquest fet de posar lo quotidià i lo transcendental en un mateix pla. D'alguna manera són tot d'experiències quotidianes. Al final la meva música no parla d'una altra cosa que la meva experiència vital, i són tot d'experiències vitals sobre lo quotidià, lo que em queda més a prop i del meu intent de guarir-ho, de cuidar-ho. Escrites davant de la llar de foc i del rebost de casa seva surten temes com Amor en conserva, Berta Ballaner, Per cada u o Princesa de la Sal, que compten amb la col·laboració en alguns casos de la violoncel·lista vigatana Bruna González. La publicació ha tingut una gran rebuda, però la cantant té dubtes sobre el futur que li espera en el món de la música, molts cops incert. La gent ha tingut molt bona resposta, la gent molt animada amb les cançons, els hi ha agradat molt. Han valorat també molt aquesta intimitat i jo contenta de que s'estimi la meva música. Jo ara mateix m'hi estic podent dedicar, però ningú em diu que d'aquí un any ho pugui continuar fent. És difícil, però sobretot és incert. Ara agrada i d'aquí poc temps igual no agrada, saps? Com les modes, i ara més, canvien a un ritme vertiginós. Marc Pujol presentarà Cançons de Rebost aquest diumenge a les 7 de la tarda a la Jazz Cava de Vic, acompanyada també per el violoncel de Bruna González.